Hola, tot i que avui és diumenge i no tenim assaig, em toca anar a la part de dalt de la ciutat a comprar. I aquestes són les escales que pugem cada dia per anar a l'assaig. A vegades 2 cops, si és que anem a dinar a casa. Som-hi! Hi ha replans, de tant en tant, suposo que és perquè la gent gran pugui descansar. Un altre replà. I aquesta, tot i que és una escala alta, no és de les més altes que hi ha a tot Quebec, per poder pujar de la part baixa a la part alta. Ara, la recompensa d'arribar aquí, tot i que encara ens queda un tros de pujada per arribar fins al teatre, són les vistes.